Els treballadors de Temoinsa ja han cobrat la nòmina del mes d'octubre, però avui s'han tornat a manifestar davant l'Ajuntament de Granollers per demanar a l'alcalde que els ajudi a negociar el tancament de l'empresa, una situació que els treballadors veuen imminent. Bueno, las perspectivas que tenemos una reunión la semana que viene con el Departamento de Trabajo, a ver si ellos también median en el conflicto. Según nos consta, parece que ya está instada la empresa al concurso. En cuestión de 5 días estamos hablando que puede ya la empresa decidir que vamos a concurso y entrar ya en la rueda de concurso. En aquesta manifestació, però, els treballadors de Temoinsa no han estat sols, ja que la cúpula de comissions obreres a Catalunya els ha fet costat per denunciar el que consideren oportunisme empresarial. Una empresa que és viable, d'una empresa que té mercat, el seu mercat no està en crisi, però una empresa que s'ha descapitalitzat perquè els accionistes no han posat els guanys en innovació tecnològica, no han posat els guanys en garanties d'ocupació, en garanties salarials, sinó que els guanys se'ls han apropiat íntegrament i han anat descapitalitzant l'empresa. I avui, malauradament, de continuar així, podríem quedar-se moltes famílies al carrer. Abans de la manifestació, els delegats del sindicat han celebrat una assemblea per unificar propostes de sortida a la crisi.